Grabar video. Grabar video. A la mitad y a la vez. 5 segundos. Habla desactivada. Ai, senyor, la tecnologia. Hola, què tal, família? Bueno, avui toca recuperar una d'aquelles cançons que fa molts anys que vaig fer. És una cançó... Bàsicament el que explica aquesta cançó és que en aquella època estava solter. Ara ho guardo per mi. Però bàsicament el que explica aquella època és que estava solter. I la solteria sempre porta bons records. I tinc ganes de compartir-vos aquesta cançó. Es diu Taxi, que està en el primer disc meu, que es diu Una moneda a l'aire, i que podeu trobar a les plataformes digitals, i veureu que en els suggeriments us sortiran els xistes de l'Eugenio. No, que és broma. Que la podeu trobar a les plataformes digitals sí que ho podeu trobar. I que l'escoltareu, i que ho podeu escoltar, i que sereu molt feliços, i que jo també ho seré, i que goita que bé que ens ho passarem tots plegats. I aquesta cançó es diu Taxi, i l'he fet una mica diferent, però m'avorria tocar-la sempre igual, i més o menys fa això. Una carta et vull escriure i no sé per on començar. Podria dir-te que t'estimo, o que potser et vaig estimar. Vam trobar per sota atzar, quan jo menys ho desitjava. Vam trobar per sota atzar, quan menys ho necessitava. Porto un cartell de lliure a la solapa, porto un cartell que diu que em trobo sol. A l'hora de la veritat sé que tindré por, fer mal. Assegut sota els estels, tu i jo en aquell banc, moltes promeses ens vam fer, ara mai més no es compliran. Al final acabaran tal i com va començar. Tu a Juneda i jo a Salelles, una trucada de tant en tant. Porto un cartell de lliure a la solapa, porto un cartell que diu que em trobo sol. A l'hora de la veritat sé que tindré por d'estimar. Porto un cartell de lliure a la solapa, porto un cartell que diu que em trobo sol. A l'hora de potser pot fer mal, potser pot estimar, potser pot fer mal. Recordeu, subscriviu-vos al meu canal de YouTube, que vosaltres sereu més feliços i jo també. Fins a la propera! Això, per què no veig això? Habla activada. 5. Detener grabación. 4 minutos y 40. Detener grabación de video.